Avui, la destitució del règim del 78 i la Constitució de la República a Catalunya és la millor via per a obrir les portes a l'oportunitat d'un canvi democràtic en favor dels drets i objectius emancipatoris, dels objectius històrics de la classe treballadora a casa nostra. Perseguir reformes en el marc autonòmic només comportarà renúncies i frustracions. En tenim prou experiència en la proppassada legislatura, com continuadament ens va demostrar el Tribunal Constitucional, suspenent i anul·lant gran part de les iniciatives redistributives i de promoció de la igualtat que va promoure el Parlament de Catalunya. D'acord amb el nostre compromís, i per anar acabant, ineludible amb la República i amb el nostre principi de construir-la des de baix, en les properes hores, certament, el nostre moviment decidirà democràticament i assembleària el nostre posicionament davant la seva proposta d'investidura. Sigui quina sigui l'opció, serà una opció per la independència i per la república. La CUP Crida Constituent, com hem dit reiteradament, i avui ho repetirem, està disposada que tothom ho escolti i tothom en prengui bona nota, a assumir totes, i repeteixo, totes i amb totes les conseqüències, les responsabilitats institucionals en cas de ruptura democràtica i efectiva amb l'Estat i en cas d'obediència estricta al mandat popular de l'1 d'octubre en aquesta nova etapa. Si contràriament hom entra en un cicle autonòmic, la CUP Crida Constituent no hi podrà col·laborar. Els primers actes de sobirania, efectivament, haurien de ser l'actualització i aplicació de totes les lleis i decrets impugnats pel Tribunal Constitucional. Una assemblea d'electes podria ser l'inici d'una nova institucionalitat alternativa de la República que, conjuntament amb la mobilització civil, podrien reforçar la dinàmica destituent del règim del 78 i la constituent de la República en el camí de fer-la efectiva. En un marc de generació de contrapoder, de ruptura democràtica amb l'Estat, el procés constituent i un moment referendari de la nova Constitució republicana en aquesta legislatura esdevindrien reptes estratègics. Promoure i legislar estructures republicanes mitjançant la titularitat pública de recursos i serveis bàsics d'infraestructures estratègiques. I avui sembla ser que Junts per Catalunya i Esquerra volen posar entre la dignitat d'aquest poble i la seva legítima república i la repressió de l'Estat una autonomia que acati la Constitució, els tribunals, l'IBEX 35 i l'Estatut. És així? Per tal de reduir el conflicte, recuperar unes institucions que restaran intervingudes i desenvolupar unes polítiques públiques que segueixin confortant més els mercats que la classe treballadora? No ho oblidem i no ens enganyem. Si avui som davant del quart candidat és perquè ni Junts per Catalunya ni Esquerra han volgut desobeir l'Estat per investir Carles Puigdemont, ni per a cap altre acte de defensa de la sobirania d'aquest Parlament. Avui se'ns presenta una candidatura per a que l'Estat l'accepti i el Borbó la rubriqui. Un acte de vasallatge que va en el sentit contrari de l'1 d'octubre.